Hola, què tal, com esteu? Soc la Mariona Segarra, cantant, creadora musical i profe de veu. I res, us convido a que vingueu a participar a Sant Quirze del Vallès amb aquest curs que hem programat, que es diu La veu cantada i la veu parlada, o la veu parlada i la veu cantada, on treballarem la respiració, l'emissió del so, des del cos, des de l'escolta de la nostra manera de ser i la manera d'estar en l'escenari. Jocs, també farem molts jocs, ens ho passarem molt bé. Vull dir, la idea és treballar des de la profunditat, però al mateix temps aprofundint amb la part juganera nostra, a part de ser seriosos en la nostra feina o serioses, també treballar molt bé tot el so, la vibració sonora del nostre cos, des de la paraula, des de la música, farem algunes cançons, potser a una veu, a dues veus, tan sols per poder treballar l'escolta del grup, que això és molt important. Per tant, jo us espero encantadíssima, amb aquesta il·lusió de poder ser 3 caps de setmana, 3 dissabtes, del mes de març, aquí a Sant Quirze, per gaudir de la paraula dita, de la paraula cantada i del so del nostre cos i de les nostres ànimes.